L'Associació de Veïns del Nucli Antic d'Olot s'ha posat en contacte amb la Xus Ferrusola, professora de l'Escola d'Art, per iniciar la intervenció en una façana que deteriora molt el casc antic. El propietari de l'edifici és un banc, per tant l'associació primer va demanar si s'hi podria fer alguna cosa, ja que restaurar-la no era possible perquè està en procés de venda. Un cop el banc va donar permís, s'ha demanat a l'Escola de Belles Arts de la ciutat si hi volia participar. Una proposta que els ha semblat molt interessant. Que els alumnes treballessin a diferents projectes i van sortir 8 idees, 8 projectes. D'aquests 8 projectes se'n va escollir un, que és el que s'ha realitzat, el que tenim aquí darrere, que hem estat treballant tota aquesta setmana, que és vinculat a que és el carrer dels Sastres. I el carrer dels Sastres donava la idea de voler-li retornar una miqueta aquesta idea a partir de tot d'elements de la sastreria. I això va ser un cop ben presentat i ben polit. Vam anar amb l'associació de veïns a l'Ajuntament, es va fer una reunió i va anar molt bé, l'Ajuntament va dir que col·laborava i perfecte, així ens van posar tot, cap problema enlloc, i s'havia de fer abans d'acabar el curs i estem a l'última setmana ja seva i res, aquí, i amb il·lusió, i s'ha fet aquest gran mural. Un projecte molt ben pensat i dissenyat que fa possible donar un toc de color i vida al casc antic, que està millorant a grans passes la seva imatge. Podem estar orgullosos de les accions que s'emprenen a la ciutat. Tenim un barri vell que està quedant molt bonic.